Los Angeles, 1984. 1:52 de la matinada. Punyeta. Maleït fill de puta. Punyeta. Què cony? Em toca a mi! Sort. Vinga. Ei! Què és aquesta aparició? Una nit maca per passejar, Nit maca per passejar. Demà és dia de neteja. No tens res net, oi? Res net, oi? A aquest tio li falten 2 llaunes per fer el paquet de 6. La roba. Voleu donar-me-la? Va. Per què no ens la treu?